funcions i poder treballar i conèixer abastament aquest primer edifici que, com va sortir en aquells moments, que doncs, va intentar salvar l'edifici perquè ell creia, a partir de les restes que podia... Sí, com aquell. Potser sí que va una mica més de faig. Els dies. Sí que parem una mica. Doncs molt més bones que fa uns anys. I bé, jo ara, si us sembla bé, dit aquestes actuacions així més recents que ha servit per l'anàlisi de que la sinagoga s'inunda a mitjans del segle XIV. El 1644, em sembla que és ara, hi ha una inundació i s'inunda la sinagoga. Els jueus es queixen al rei que se'ls ha inundat la sinagoga. Thank you.